La nova temporada de teatre al Cursal arrenca amb noms importants. A la Sala Gran, la propera temporada, s'hi podran veure tres grans espectacles, a part dels quatre que estan inclosos dins de l'abonament de teatre. El 25 de novembre es representarà Homes, la comèdia musical de Sergi Belbel i Carol López, que s'inspira en el fenomen teatral Homes de l'Ester de Teatre. Qui també serà a la Sala Gran seran Faemino i Cansado, que tornen l'1 de desembre amb el seu nou espectacle, Quien tuvo, retuvo. I finalment, el 10 de desembre, el veterà actor José Sacristán pujarà per primera vegada a l'escenari del Cursal amb l'obra Muñeca de Porcelana, de David Mamet. Les entrades per a tots aquests espectacles es posaran a la venda el dimarts 4 de juliol pels tocs habituals. L'abonament del toc de prop costarà 30 euros. Per altra banda, la nova temporada de teatre de la Sala Petita arrencarà el 14 de setembre amb la nit just abans dels boscos. Abans que arribi l'alemany de Marta Barceló, es podrà veure el 21 de setembre en el marc del Dia Internacional de l'Alzheimer. Serà el primer dels tres muntatges de l'abonament del toc de prop d'aquesta temporada, que inclourà també Fairfly, de Joan Iago. I finalment tancarà el toc de prop la comèdia de Molière, Les dones sàvies, el 2 de novembre. Dins el cicle Quilòmetre Zero, l'11 d'octubre, a la Sala Petita es podran veure dues sessions de l'Hostal de la Glòria de Sagarra, a càrrec del grup escènic Nostra Llar, del casal parroquial del Poble Nou de Manresa. La companyia La Nona Teatre portarà el 10 de novembre l'espectacle Palabras de Miguel, un homenatge al poeta Miguel Hernández interpretat per José Manuel Garzón i amb música de José Galiana, i el 16 de novembre, Fred, del santpedorenc Agustí Franch.